Molt bon dia, benvingudes totes i tots a aquest nou capítol del podcast 15 més 5, un podcast que l'autogestionem des de la FEB, una entitat sense ànim de lucre. I, com veieu, ens hem professionalitzat una mica, estem a un estudi de ràdio, perquè ens ha anat tan bé els últims 2 capítols que ens hem comprat un estudi aquí a l'oficina. No, és broma. Estem a la UPF, la Universitat Pompeu Fabra, ens ha cedit aquest espai, estem superagraïdes. És l'única universitat on lo públic i lo pijo no és un oxímoron. I res, aquest nou capítol, com veieu, tenim convidades, tenim l'Òscar, la Cristina, la Suset, i anirà una mica sobre la temàtica de la universitat. No sé si heu estudiat a la universitat o què, però... Com? Sobre la universitat? Sí, sobre els joves. I ho presentes tu? Sí, pot ser. Jo crec que l'hem de presentar als joves. Si parlem dels joves... Però jo soc jove. Però nosaltres anem a la universitat. És veritat. Llavors jo crec que hauríem de presentar-ho nosaltres. Molt bé, doncs tot teu. Vale, doncs benvinguts i benvingudes. Avui en aquest programa i en aquest podcast parlarem dels joves, com bé he introduït, però ja estem una mica farts, no?, de que parlin dels joves, però sense comptar amb nosaltres, no? Exacte. Sí. Doncs llavors anem a començar el podcast. Per començar la secció d'entrevista, avui hem portat, com ja havia dit el Aitor, a 2 exemplars, a 2 alumnes que estudien a la universitat, en aquest cas, la Suset Tàpies, que estudia Enginyeria Aeroespacial a la UPC. ¿Cómo estás? Pues la verdad que un poco agobiada porque acabo de acabar exámenes, pero bueno. ¿Y te han anat bé? Ya veremos. Yo he hecho todo mi esfuerzo. I Cristina Carracedo, no m'he equivocat, no? No. Que estudia Comunicació Interactiva a la UAB. Com estàs? Molt bé, molt bé. Vale, per començar, alguna vegada heu estat davant un micròfon, a un estudi de ràdio? Sí, jo he fet pràctiques de ràdio a una assignatura que tinc i bastant bé, la veritat. Suset? Y yo no, nunca. Nerviosa? No. Doncs anem a començar una mica, no?, amb la transició del batxillerat a la universitat, que és molt important. Suset, tu vas, si no m'equivoco, a segon, tercer de carrera? Exacto, o sea, hago asignaturas de segundo, pero mi tercer año ya. Llavors tu ja tens una mica més llunyà, però nosaltres dos, que jo no m'he presentat, em dic Òscar Ollero, estic estudiant a la UOC, Comunicació, i estic en el segon semestre. La Cristina i jo hem començat fa res. Llavors, Cristina, quina és la diferència més gran que has trobat entre el batxi i la universitat? Jo crec que el nivell d'adaptar-me, o sigui, és un canvi per mi molt gran perquè estudiar de matins i, de fet, la nostra carrera començar de tardes, o sigui, és un canvi que... O sigui, molt brusco. Suset? Yo puedo decir lo mismo porque yo literalmente comencé de tarde sin yo querer, pero bueno. Y nada, yo el primer día no quería volver. O sea, horrible. Però tu ara mateix estudies de tarda també? No, ahora de tarde, de mañana. Porque yo no sabía que... de noche. O sea, puedo escoger horarios y tal. Pots escollir horaris. Que morro. Bueno, jo a la UOC també puc escollir horaris. Com no he d'anar a classe, jo faig els meus treballs i mira, si he de fer-ho al matí, perquè tinc temps, al matí. Si al matí he de fer alguna cosa, si he de venir a un podcast al 15 més 5, doncs vinc i per la tarda estudio, així que no hi ha problema. I us agrada aquest sistema? O preferiu el batxillerat? És que depèn. De què depèn? En el meu cas, a nivell d'horaris, prefereixo batxillerat, Vale. però el nivell global de la uni és molt millor que batxillerat. O sigui, vas més com relaxat, entre cometes, perquè no tens el pensament constant de la sèrie, no sé què, Clar. i això. Sí que és veritat que el batxillerat normalment, el primer jo crec que no tant, però el segon de batxillerat va molt enfocat a fer la sèrie. Sí, i és molt estressant. Exacte, sí, exàmens cada 2x3 i has de repassar després tots els temes perquè pot entrar de tot a la sèrie. De tot. I el batxillerat i la universitat també, no sé si penseu el mateix, com que estudies una cosa que potser t'agrada més, perquè el batxillerat potser és més general, que estudies història, filosofia, llatí, però aquí, per exemple, jo a la comunicació estudio introducció al periodisme, introducció al sector audiovisual, que són ja temes que a mi m'agraden, m'interessen. Sí que és veritat que potser són treballs que són molt passats, però bueno, és una cosa que m'agrada, llavors jo crec que no et costa tant, no? O sigui, la motivació a fer els treballs si és una assignatura que t'agrada.
Bueno, pues yo voy a hablar desde el punto de cómo son el primer año de las ingenierías, que básicamente son todas iguales. Y pueden ser todo mates. Y la verdad es que te desanimas un montón, porque a mí no me gusta mucho, pero estoy ahí. A mí me gusta, pues eso, me gusta el aeroespacial, pero claro, al principio era como todo muy... Tienes que hacer tantos temas, física, y suele ser igual en casi todas, pero bueno. Va ser la teva primera opció? O sea, sí, yo quería hacer ingeniería en vehículos, ¿vale? Pero he acabado ingeniería en sistemas aeroespaciales, que también estaba desanimada por eso, porque yo, bueno, no he entrado a la que he querido, però bueno, me gusta en la que estoy ahora i no m'arrepiento al final. En el meu cas, la meva carrera que estic cursant no era la meva opció. La meva opció era comunicació audiovisual, però al final, entre unes coses i altres, m'ha agradat com em plantegen la carrera i ja, pues, ja ho veurem. Jo tampoc, Bueno, jo vaig entrar a la UOC perquè jo tenia clar que volia entrar a periodisme a la UAB, però no em va arribar la nota. Crec que va ser al final un 10/5 per entrar a periodisme i jo vaig treure un 9,9. Llavors... Jo tampoc vaig entrar a l'Autònoma. No? No. Què volies Vaig fer? estudiar periodisme també i com volia estudiar periodisme sí o sí, no sé per quin motiu, ara me'n penedeixo una mica, però i me'n vaig anar a Tarragona. I després, Tarragona? sí, no vaig entrar per molt poc i després al cap d'un mes em van cridar perquè s'havien donat de baixa no sé què, si volia entrar a l'Autònoma. I ja vaig dir, mira, he fet alguns col·legues i tal, m'ho estic passant bé, doncs passo. Una vegada a la vida universitària, com ha sigut la vostra integració a la vida universitària? Perquè la vida del batxillerat, com hem parlat, és diferent, la vida universitària és també diferent. Com us heu integrat? Bueno, jo he de dir que des del primer dia vaig conèixer una companya de classe i després, la setmana següent, ja teníem un grup Que guai. integrat, o sigui, molt bé. I, bueno, cada dia vas coneixes a gent nova de classe o d'altres carreres i això, o sigui, que creguis o no, o sigui, està molt bé. Suset? A mí como me tocó el año de la pandemia, pues al principio Quina pues, mandra, ¿no? es que Sí. todo mal. Sí. No conocía a nadie. Tuvimos un mes de clases en que conocí a algunas personas y esas personas ya se fueron de la carrera y conocí a otras que sí se quedaron, pero claro, pasa un tiempo que un mes de clase y luego todo online, solo vas a exámenes. Buah, qué heavy. Y ya en el segundo cuatrimestre, que fue en febrero, ya los trabajos en grupo sí que comenzaron a ser más presencial, conocí a más gente y al final sí que conseguía como un grupito, ¿no? Jo una cosa a la UOC, que al Liceu, d'aquí també del projecte Prometeus, em va dir que ell crec que feia el màster a la UOC i em va dir que no n'hi havia molta... que costava, no?, fer-se amb els companys, perquè és tot online, però no sé si és perquè jo faig el grau de comunicació, que n'hi ha molta comunicació, però al dia, tothom al fòrum, anem a fer un grup de WhatsApp, Van fer, crec que el vaig fer jo. Hòstia, que heavy. Ostres. I heu quedat presencialment algun cop? N'hi ha un grup de quedar presencialment, però jo no he quedat. Molt bé, prefereixes l'anonimat No. d'internet. No, a més que també ens vam donar l'Instagram. Vam posar l'Instagram com així de... Instagram. I vam posar @ordinador 2. Coses així. I tothom ens seguien. Sabem qui som. Però no... Jo és que potser per falta de temps no he quedat mai, però sí que és veritat que jo em vaig sorprendre. Dic, joder, Que guai. I una pregunta, heu trobat així com amistats una mica semblants a vosaltres? O sigui, de quins barris són, per exemple, o heu trobat gent molt heterogènia, o sigui, les vostres col·legues així més properes? La verdad es que yo en mi carrera, al menos yo no he encontrado a nadie de mi barrio. Quizás de Sagrada Familia, pero casi todos muy lejos. No sé. En el meu cas, igual. O sigui, la meva companya més propera a mi viu a Montcada. O sigui, però del meu barri, cap. O sigui, de la meva carrera. Bueno, això, la Cristina és de Zona Nord, no? Si no Sí, m'equivoco. de Ciutat Meridiana. Ciutat vale. Meridiana. Zona Nord, diu, que... El districte és Zona Nord. Bueno, jo el barri. així? Bueno, no sé. Sí, nou barris. Nou Districte barris. nou Nou barris. barris, home, clar. Home, El millor barri.
Exacte. I la Suset de la Verneda? Sí, de la Pau, sí. De la Pau. Joder, és que la Sí, la Verneda i la Pau. de la Peña. I tu, d'on ets? De la Prospe. Oh, la Prospe. Bueno, no barris, però a mi m'agrada més Prospe Beach. concretar la Prospe. Jo jugo, tu jugues a Prospe Beach? No, només vaig Dic, d'espectador. a lo millor ens veiem i ens enfrontem. Millor que no. Tu d'on ets? Ui. De quin Jo barri? del Carmel. Del Carmel. Del Carmel al cielo. També conec que hi ha gent i estan fent ara reformes, no? Allà al Mirador que n'hi ha. Sí. És que ja va molt poca gent, necessiten que... Bueno, el que parlàvem, no? N'heu trobat alguna persona que potser més enllà de la universitat una amistat? Bueno, yo sí, pero porque ya llevo más tiempo, supongo que... Jo, de moment, crec que sí. Vale. Crec que sí. Crec que sí. Aquesta persona que ens estava veient i amb molts cops perquè acabi convertint-se. És com el First Dates. És la teva amiga? Sí. Vale. Segur que... Deixar suspense. Ah, vale, ¿dices algo más que amigos? No. Si ens vols explicar... Això no, No, però és heavy, tornant a lo dels barris i tal, com una mica les desigualtats que hi ha també en l'accés a la universitat i és això, que a vegades costa trobar persones, sent del Carmel, bueno, de barris així una mica semblants, sí. Costa trobar persones una mica de la mateixa situació o origen, no? I, per exemple, vosaltres que sou noies, hi ha moltes noies a la universitat, a la vostra classe? En el meu cas sí, però està com equilibrat, més o menys. En mi caso también, la verdad. I de profes? De moment he tingut tot homes, de moment. Yo creo que solo he tenido 2 mujeres en todas las asignaturas. Veus? Aquí... Exactament quants alumnes de noies n'hi ha? Quin número? Exactament, no ho sé. No ho teniu preparat? No. Jo a la uni, bueno, a la UOC... A la uni, la UOC és Sí, la uni. sí, és que, clar, com és online, molta gent em diu, i on estàs? I a mi em fa dir, a la UOC, i on està això? No, és online. Està... Vale. On vols que sigui? No, de professors, jo crec que les meves classes on he estat, podríem dir que està equilibrat, perquè sempre o una professora o un professor, perquè n'hi ha el professor, després el professor col·laborador i el tutor o tutora, que en el meu cas és tutora. Reyes, crec que diu, així que un petó Reyes. I d'alumnes, bueno, és que, clar, potser hi ha gent que viu a Irlanda, hi ha gent que viu a Montenegro, i n'hi ha de tot. Llavors no sabria dir-te... Però, per exemple, la Berta Roca, sabeu qui és? Sí. Jo alguna vegada l'he trobat al TikTok i jo estava... Berta Roca es deia, jo estava fent, crec que, teories de la comunicació i surten companys connectats. Berta Roca, i hòstia. I parlant amb les amistats, també heu tingut relació amb alguna persona que estigui en un curs més endavant que vosaltres? Sí. ¿Sí? O sigui, per Prometeus. Molt bé. Yo también por esto de los mentores y los mentorados que hubo al principio. Bueno, al menos yo lo tuve. No sé si sí, jo el tinc. Clar, ara que que les dues mencioneu el de Prometeus, no sé si ho hem dit, però bueno, els 3 sou com joves Prometeus, que sou com participants en un programa que crec que està impulsat des de l'Ajuntament, però que des de la FEP doncs, gestionem els barris de Zona Nord, el Besòs, la Verneda, Ciutat Vella... I llavors és un programa que vetlla una mica perquè joves d'aquests barris doncs, pugueu anar a la universitat i no només anar, sinó cursar tots els estudis i que després doncs, hi hagi una mica d'inserció en el mercat laboral. I això, llavors, vosaltres dieu que us heu sentit acompanyades per estudiants de cursos superiors i tal? Sí. Sí, sobre todo que, bueno, en Prometeus creo que... Primero buscaron una persona, pero se tardó un tiempo, entonces al principio sí que iba súper perdida, pero luego cuando ya pasó el mes y conocí a Xavi, que se llama así, pues me aconsejó en todo, en qué asignatura escoger, profes, materias, todo. I tu, Cristina? En el meu cas també va tardar bastant, però, o sigui, estic molt contenta de conèixer l'Anna, que és la meva mentora,
I, o sigui, el que ha dit la meva companya també, que ens dona com orientació i sobre què fer. I a la vostra universitat teniu, a la vostra facultat, n'hi ha diferents carreres. Sí. Crec que serà complicada la teva, aquesta pregunta, però quina és la carrera de la vostra facultat que veieu que és més animada? Clar, una enginyeria és complicada. Animada, en plan... Més animada, més... Que, Juerga. bueno, en mi campus está la de telecomunicaciones, aeroespacial y agro no sé qué. Agroalimentaria. Perdón. Es que no sé cómo se llama. Hem rebut un input exterior. Agro. O agrónoma o algo así, no sé. Bueno, sí, cosas. Agro, puntos suspensivos. Y yo al menos a veces, ahora que ya estamos más fuera de la pandemia, obviamente, los veo fuera de clase, mirando los árboles que se ponen a hacer clase a lo mejor fuera. Eso para mí es estar animado. Mirando árboles no es que sea lo más animado del mundo. Pero como estamos en clase... Bueno, ya, pero comparado con, supongo que telecomunicacions i lo otro, pues... seguro que és mejor. Sí. Jo crec que més fàcil, Cristina, ho tindràs tu, per trobar alguna carrera que feu a la facultat més animada. Jo crec, és que, o sigui, de tardes només n'hi ha 2 carreres, o sigui, la meva i la de comunicació de les organitzacions. Que però jo no fa pinta d'animada. Però jo crec que la meva, no sé. Sí, jo crec que els de comunicació i periodisme, com sempre estem amb càmeres voltant, no sé què, com... Que xulo. No sé. Almenys a la meva facultat també, com la penya... Sempre esteu fora de classe, vosaltres no feu classe i és en plan... Sí, però... Jo tinc amics a la UAB que sí que és veritat que van... O millor tots esperen el dijous, crec que és la festa que fan allà. Fan a la... Crec, Sí, No, sí. crec. Els dijous solen fer festes. I ara us he preparat una activitat que jo crec que serà entretinguda i que vosaltres també podeu participar. I és... Us diré una frase i heu d'endevinar qui l'ha dit. O un futbolista o un polític. Hòstia. Ostres, no. M'agrada. ¿Vale? Vale, anem amb la primera. No podeu mirar. Tengo una oreja frente a la otra. Tengo una oreja frente a la otra. ¿Polític o futbolista? Cristina. Crec que polític. Polític. Polític perquè els futbolistes no saben dir ni oreja. O sigui. Molt bé. José María Aznar va dir aquesta frase. Continuem. A la persona li pregunten ¿a què iries a Àustria? I la persona va respondre a ver canguros. Jo crec que és de futbolista total, aquesta. No sé. Yo digo político. Futbolista. Futbolista! Vamos. Raúl Albiol, l'actual jugador del Villarreal, ha jugat a la selecció espanyola, al Napo, bueno, ha jugat a moltíssims equips, doncs va dir aquesta frase, bueno, una mica estúpida, ¿no? Sí. Sí. Següent frase. Este estadio de fútbol en el que se va a despedir a Mandela es el estadio donde España, además, se proclamó campeón del mundo en su día frente a Holanda de fútbol. ¿No? Con lo cual es realmente un momento muy bonito y muy emocionante. És a dir, que en un funeral del Mandela aprofita i comença a dir que està emocionat perquè ahir es va guanyar el Mundial d'Espanya. A Sud-àfrica, si no m'equivoco. Sí. Pues polític. Polític, sí, sí. Sí. Potser el millor un futbolista convidat. Rajoy. No, Rajoy. No! No sé. Polític. Estava pensant en un president de futbol, o sigui, no sé. Jo dic que M. Rajoy va dir aquesta M. frase. Rajoy. Mariano Rajoy va dir aquesta frase i és que Mariano Rajoy té moltíssimes frases d'aquestes estúpides. Se'n feia un embolic, començava a parlar i no sabia el que el deia. Sí. Yeah. Continuem. De moment estaven encertant vosaltres? Bueno, aquí s'estan encertant. Següent frase. It's very difficult todo esto. Vale, a veure. Estic entre Kun Agüero, Carlitos Tevez o tots els polítics d'Espanya. Vale. Cristina. Estic entre futbolista. Futbolista. Esto lo dijo creo que Mariano Rajoy. Va, polític també. Mariano Rajoy. Mare meva, estic molt perduda, Son unos memes. Vale, queden 1, 2, 3. Queden 4 frases. Vinga. Continuem.
li preguntan sobre ¿cuántos pulmones tienes? ¿Que cuántos pulmones tengo? 1, como todo el mundo. Vale. Sergio Ramos, també. Jo dic futbolista. Futbolista també. Futbolista? También futbolista. Molt bé, una altra vegada. Ole! Vosaltres també, no? Esteu encertant. Són, jo crec que, fàcil. La va dir Mostaza Merlo, un ídol a Racing Club, que és un club d'Argentina. Definitivamente quiero que Brooklyn, mi hijo, sea cristianizado. Pero no sé todavía qué religión. Hòstia, vaya. És molt fort aquesta, Un futbolista dels Estats Units o un polític dels Estats Units. Quina creieu que és? Voleu que la torni a repetir? Sí. Definitivamente quiero que Brooklyn, mi hijo, sea cristianizado. Pero no sé todavía qué religión. Jo és que penso en Brooklyn, penso en un gos, però bueno. Sí, la veritat que és un nom per nen. I llavors hem de dir si és d'un futbolista nord-americà o un polític. Polític. Jo crec que futbolista. Polític. L'última, senyors, i la resposta és... ¡Futbolista! Hòstia. Ai. Hòstia, la Susan les encerta totes. Sí. ¿No será hijo de Beckham o algo así? ¿Qué va? ¿Cómo? Sí, un poco de farándula. A ver. Que sí, que el mític David Beckham va dir això. Mare meva, però tu m'has mirat abans les preguntes? No. ¿Sabes que llevo gafas? No veo de aquí a... Que crac. Bueno, doncs fins aquí la secció d'humor. Espero que us hagueu entretingut i que vosaltres ens poseu en comentaris quantes heu encertat. Jo crec que eren faciletes. I agrair al xat GTP, que segur que ha buscat millors frases de Mariano Rajoy. No, però bueno. Ens ha patrocinat el Sí, xat. total. Molt bé, ha estat superbé. Moltes gràcies, Òscar, per aquesta secció. I ara, a la secció de recurs pedagògic, hem portat a la Maria Llobet, tècnica del projecte Prometeus. Benvinguda. Bon dia. Com estàs? Alguna vegada has estat davant d'un micro? Sí, una mica, però no gaire. No m'agrada gaire. Però he estat aquí escoltant-vos amb tot el que heu estat fent abans i m'ha agradat molt. Guai. Doncs endavant, a veure què ens portes. Vale, pues, he vingut perquè aquesta part del recurs pedagògic, contextualitzar una mica a tothom, que com us han explicat, Prometeus és un projecte que fem acompanyament a estudiants a la universitat, a persones joves com vosaltres, i llavors fem un acompanyament en aquesta trajectòria acadèmica i professional que cadascuna de vosaltres decidiu quin camí voleu prendre, no? Per tant, una part del projecte el fem quan encara esteu a l'institut, que abans heu parlat una mica de la vostra experiència i del vostre salt, de l'institut a la universitat, i llavors, a l'institut, al final de l'institut s'ha de prendre la decisió que sembla la decisió més important que hagis hagut de prendre mai, no? Vosaltres com ho veu viure? Jo, des de petita volia dedicar-me, jo què sé, al món escènic de la música i tal, però va ser arribar a segon de batxillerat i fer l'assignatura de comunicació interactiva. Era com un altre món i fins i tot li vaig comentar a la meva tutora que volia fer aquesta carrera i tal, i vaig estudiar a la SELE per fer aquesta carrera. I al final, comunicació interactiva, però molt bé. Que guai, Cris. Clar, doncs és el moment que has de prendre una decisió que és important i que, a més, depèn de molts factors, la teva decisió. Depèn dels interessos que tinguis, que et motiva a estudiar, però també pot dependre de l'oferta formativa que hi hagi, les notes, que heu parlat abans de les notes de tall i és un temazo, una mica de les habilitats o les aptituds que tingueu, també al mercat laboral, si tindreu una feina quan acabi aquests estudis, i després tot el tema de la situació que té a veure més amb allò personal, familiar, econòmic, fins i tot. Llavors, com que depèn de molts factors, avui venia a parlar una mica de l'orientació i quins recursos nosaltres com a projecte activem o tenim per fer aquesta orientació amb vosaltres i ajudar-vos a decidir, no? Llavors, l'objectiu de l'orientació seria que pugueu prendre una decisió ben informades i, per tant,
recopilar com tota aquesta informació abans de decidir. Jo, per exemple, no ho vaig fer quan era estudiant i em vaig equivocar i crec que ho hauria d'haver treballat millor. Per tant, és important estar ben informades per prendre una bona decisió i també poder-ho decidir amb autonomia, perquè al final és una decisió pròpia, perquè serà la vostra pròpia vida i el vostre propi camí, no? Tenint en compte que totes tenim dret a equivocar-nos i que, tot i que és una decisió important, no passa res si no ens equivoquem, que podem refer el nostre camí, perquè també hi ha molta angoixa per prendre bé aquesta decisió, però no sé, amb 17-18 anys és difícil tenir les coses molt clares a vegades, no? Doncs nosaltres apostem per fer una bona orientació, que pugueu tenir com tota una xarxa de recursos i de persones que us ajudin a prendre aquesta decisió, vale? Llavors aniré mencionant una mica què tenim en compte. El primer de tot, internet. Com sabem, a internet es pot trobar de tot. Quines webs utilitzem nosaltres? Webs oficials de la Generalitat, que molt important, una que és nova i està molt xula, que es diu Tria Educativa. Després el Consorci d'Educació ha tret una web que es diu BePro, BE-Pro, que és de la formació professional i també hi ha moltíssima informació i està superbé. I per les universitats, per si volem estudiar un grau universitari, el canal d'universitats de la Generalitat. Vale? Aquests són els webs que utilitzem de referència, que són webs públics, i després tenim un altre canal que ens agrada molt utilitzar, que es diu unportal.cat. Us sona? Sí. Perquè aquesta web, tenim una col·laboració com a programa Prometeus amb aquesta web i és un grup de periodistes que hem fet un web recollint informació oficial d'aquests altres canals que us he dit, però que també ho combinen, és a dir, hi ha una informació bàsica de cada estudi, què s'estudia, com, a on, no? Informacions pràctiques, el pla d'estudis, quan costa, de diners, etc. I també hi ha informació que han tret d'estudis, també fonts oficials i verídiques, doncs de la inserció laboral, si la gent troba feina, quins tipus de salaris, quin tipus d'ocupació, i per tant és com molt complet. I nosaltres també utilitzem aquesta pàgina web. Tema internet seria això. Després, altres recursos o altres persones, l'orientadora o la tutora del vostre centre d'estudis, per descomptat, no? Tot aquest equip docent que més enllà de donar-vos classes us estan acompanyant amb tota aquesta trajectòria. I a més et coneixen, llavors que també et poden ajudar molt més, perquè no és el mateix, potser, ajudar una persona que no coneixes molt a una persona que ha estat, potser, si has estat l'ESO i el batxillerat junts són 6 anys i ja et coneixen, llavors que sí que és veritat que et poden ajudar més, no? Té aquest punt, m'encanta el que acabes de dir, perquè té aquest punt personalitzat que internet no el té. Internet o altres recursos. És genèric, l'internet és genèric. Llavors és molt important que les persones que us acompanyin també us coneguin i sàpiguen què us agrada, què s'us dona bé, tot això, quin tipus de feina podeu encaixar. Doncs després, una altra activitat com a recurs de l'orientació que també recomanem molt és trobar-se amb un estudiant que estudia allò que a tu t'agradaria estudiar o un professional, no? Que ho ha estudiat i ara està treballant en el mercat laboral i et pot explicar de què pots treballar. Llavors, ens agraden aquestes trobades perquè complementen tota la informació que es pot trobar per internet, però t'expliquen com aquest relat en primera persona, que ho estan vivint, que us poden parlar d'aquelles normes no escrites dels estudis o de la universitat i que també hi ha sabers que passen de boca a orella i està molt guai que tingueu un referent o que conegueu algú que us ajusti el que vosaltres us imagineu, no? Aquella expectativa que teniu dels estudis desitjats, que us agradaria estudiar, a lo que potser realment trobareu un cop hi sigueu. Clar, hi ha moltes diferències millor de la teoria o del que t'imagines després a la pràctica de quan estàs treballant en un lloc que, per exemple, el periodisme, jo conec a diverses persones que treballen del periodisme i que poden vivir d'això, em diuen que hi ha molta gent, periodistes, que clar, tu quan surtes de la universitat no és, mira, un jove, un rookie, que es diria, de periodisme, no. Un competència, ho veuen com a competència. Moltes persones, i després hi ha altres que sí que és veritat que t'ajuden, però clar, és un món que m'han dit que per darrere sí que t'intenten donar pals, però mira, així és la vida. Vosaltres veu parlar amb algú abans de decidir els estudis? En mi caso no. Que yo me acuerde, no.
yo fue más porque me gustaba lo del tema aeroespacial y entré aquí, pero la verdad es que lo decidí ya, lo último, no lo tenía planeado. Jo, vaig parlar amb la meva tutora sobre la carrera que volia fer, però, estava molt orientada pels... parlàvem amb els meus pares també, i doncs és la teva decisió al cap i a la fi. Llavors, tu has de saber decidir què és el que vols estudiar per ser posteriorment, per ser. Llavors, ho vaig decidir jo sola, la veritat. Com ha de ser, no, Cris? Vull dir que també hi ha tot un procés d'autoconeixement i de presa de decisions autònoma molt important. A mi, la veritat, jo diferent. Jo me'n recordo, la meva mare, el meu germà, que tinc un germà bessó, el meu germà també, perquè el meu germà no vol estudiar carrera, però m'ajudava, la Liceo, que també va venir, que me'n recordo, perquè la llista aquesta que has de posar de possibilitats d'universitats, llavors jo me'n recordo que vaig posar solament, crec, periodisme a UAB i després periodisme a UPF, que si no entro a UAB, a UPF ni de conya. Encara menys. I va venir el seu, Òscar, i si no entres a periodisme? Doncs no sé. I vaig haver de posar diferents opcions que després vaig acabar a la UOC, perquè no vaig entrar a comunicació interactiva, indústries culturals, no me'n recordo ben bé, però bueno, que sí que és veritat que és important, no? Que no solament posis una carrera i que t'ajudin i diguin, a veure, si vols estudiar això, però si no entres, ni en aquestes possibilitats que pots també fer. Clar, doncs que bé, l'Eliseu és un company nostre, per qui no ho crac. sàpiga. Que bé. Després també un altre recurs seria visitar els centres d'estudis on voleu anar. O sigui, anar a les portes obertes de la universitat o del centre de formació professional o el que sigui, o les xerrades informatives que ofereixen també, per conèixer l'espai, el professorat, persones que ja estan vinculades i veieu una mica si hi ha feeling o no amb l'espai educatiu. No sé si veu anar-hi a unes portes obertes o... Sí, en el meu cas va haver unes portes obertes a la UAB, però desgraciadament no vaig poder anar perquè vaig pillar Covid. Llavors no coneixia res. Llavors també vaig tenir una altra possibilitat d'anar de la UB, que està... la facultat està a Sants, i vaig anar a descobrir les instal·lacions, els professorats, la directora... Que bé. I ens explicava en què consistia la carrera, els anys que era la carrera i les assignatures una mica per sobre, però va estar molt guai i em va generar la sensació de uah, ostres, jo vull estudiar aquí. I sí. Yo puertas abiertas no tuve por la pandemia, pero lo que sí creo que de Prometheus, yo me acuerdo que en cuarentena nos pusieron como en una conferencia con varias personas que estudiaban como carreras de ingeniería y pues ahí estuvimos los que queríamos como estudiar eso y la verdad es que sí me sirvió, o sea, nos respondieron algunas dudas bastante bien, pero de puertas abiertas nada, no tuve. Quina llàstima. Bueno, un altre recurs, els serveis d'informació juvenil que tenen els ajuntaments. En el cas de Barcelona tenim els punts Infojove, no sé si us sonen, que hi ha a cada districte de la ciutat. Després també assessories acadèmiques i laborals especialitzades en aquests temes. I després també a Barcelona hi ha una campanya prou important de l'Ajuntament que es diu Campanya Informa't, que també organitzen un munt d'activitats per alumnat i també per famílies en relació a l'orientació. Aquest any ja s'ha fet, es va fer del 23 de gener al 10 de març, és sempre entre gener i març, per tant també és un altre recurs que apunteu-vos-el pel proper any si us interessa. Després, les xarxes personals. Al vostre entorn, persones que tingueu properes que us puguin també donar un cop de mà, aconsellar-vos, i fins i tot, si no coneixem algú del nostre cercle més íntim, buscar per les xarxes socials. A vegades, l'altre dia parlava amb un estudiant que em deia que estava pensant en estudiar una enginyeria, de fet també, i que havia estat buscant algú per LinkedIn. Superrecurs, vaig pensar, doncs clar que sí, allà està el LinkedIn, el TikTok, l'Instagram, tirar de totes aquestes xarxes també pot ser un bon recurs. I l'últim serien grups o associacions
que sigui de comunitats, no? De certes comunitats, com per exemple, ara m'està venint al cap al Besòs, hi ha l'Associació d'Estudiants Catalans d'Origen Pakistanès. Ahir unes altres noies em parlaven d'una associació d'estudiants xineses. Són aquestes associacions que també et poden ajudar en el teu camí i que compartiu fer part de la mateixa comunitat, que també a vegades t'acompanyen des d'un altre lloc o entenent molt millor la teva realitat i el teu punt de partida. Llavors, de tots aquests recursos que he mencionat, lo interessant és que els utilitzem una mica tots a la vegada, no? Sí. O sigui, que no només utilitzem un recurs, no només busco informació per internet, sinó també intento parlar amb algú o m'intento assessorar amb el meu orientador o amb algú... Bueno, això, combinar-los per l'objectiu que al final tingueu una mirada el més completa, variada, enriquida de diferents experiències possible. I res, i ja està. Fins aquí. Clar, doncs totes aquestes ajudes que ens ha proporcionat la Maria, atents, anoteu-les a la vostra llibreta, he donat molta informació, no? Has donat molta informació, però clar, això però necessària. Pots parar o pots posar la pausa i tornar a veure-la. I dius, ostres, no m'ha quedat clar això, a veure, vaig a tornar a mirar-ho. I ho tornes a mirar, perquè és important el que has dit. Sí. I jo, per exemple, la meva experiència personal, jo, abans d'estudiar que volia entrar a periodisme, vaig anar a les portes obertes de la UAB, tinc amics que estudiaven allà, li vaig preguntar, també tenia altres opcions d'anar-me fora d'aquí de Catalunya, i al Twitter vaig buscar Universitat de Sevilla, periodisme, i hi havia molta gent que deia coses, a mi la carrera no me gusta nada. Jo llavors li ficava, hola, m'agradaria anar a estudiar allà, com veus la carrera? Pues a mi no me gusta... I llavors, potser, en diferents persones, tenia una idea de com seria i vaig dir, bueno, aquí no. I acabes de dir alguna cosa molt important, no tenir por de preguntar. O sigui, treure's la vergonya, no? I, vinga, és algo important, doncs pregunto i m'atreveixo. Per provar? Sí. O sigui, no pes res. O sigui... Clar, el no ja el tens sempre. Sí. Potser tens el sí. Pues gràcies. A la organización, al premio Dani Montesinos y aprovechar este momento de escaparate para motivar a los jóvenes de Nou Barris, de la Prospe, que estudien, que se formen académicamente, que es muy importante y sobre todo que luchen por sus sueños, porque trabajando y esforzándose se puede llegar a lograr todo. Así que muchas gracias. Vale, atenció, perquè tenim una sorpresa. Avui és l'aniversari de l'Òscar, no? Sí. Com ho Sí, sabíeu? és el teu aniversari? Sí. Fas un any? Un any faig. No, Què? no diguis Felicitats, home, felicitats! No diguis mentides. Saps per què és això? M'ho puc imaginar. No, no ho saps. Bueno, és perquè l'Òscar, si no ho sabeu, ha guanyat el primer premi Dani Montesinos per la seva feina al MIC Futbol, que és un torneig superimportant de futbol que tothom coneix, que es fa a la Costa Brava. Jo m'ho imaginava de l'aniversari de la FEP de 15 anys. Sí, hombre. No, aquí ets un crac, tio. Això, que és superguai que gent de Prometeus, de la Prospe, d'aquests barris, doncs arribem lluny. I res, com va ser l'experiència? Explica'ns una mica. Bueno, la veritat que va ser molt guai. Vaig haver de fer un reportatge per participar en aquest premi del MIC, que col·labora al Mundo Deportivo i a Gol Televisió. I, bueno, cada una setmana el meu germà gran va passar d'aquest concurs per participar de joves periodistes esportius. I jo vaig dir, no ho faig perquè queda una setmana. Vaig dir, Òscar va canviar el xip, vas a guanyar el premi. I en una setmana, focus, no vaig quedar amb ningú a mi, jo vaig fer pam, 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 pam. Que guai. I els dies, després de que finalitzés el concurs, em van trucar, hola Òscar, mira, que som de... És veritat. Sí, has de bufar les espelmes perquè si no cremarem l'estudi de la UPF i no és... Molt bé. Vale. Bueno, deixa aquí un olor estranya. I, bueno, el que deia. Llavors em van trucar i em van dir, mira, que has guanyat, i va ser una locura màxima. Que guai. I això et dona accés a les pràctiques a Gol TV? A Gol Televisió, que s'ha de veure perquè mai havia guanyat una persona tan jove. Oh. I llavors, en teoria, s'havia de fer... Ets l'Ansu Fati del periodisme esportiu. S'havia de fer l'any següent i estem veient. A veure, jo espero que sí. I també l'experiència al MIC, brutal. Una setmana a Lloret de Mar, a un hotel que ens pagaven tot. No ens van pagar res, però bueno, que va ser una setmana molt guai. És el MIC, a la gent que li agrada el futbol, és un torneig referència
ha anat Messi, ha anat Neymar, Coutinho, bueno, un munt de jugadors, i clar, el NIC té una bona reputació, crec que són 21 edicions, i és una setmana que n'hi ha 842 partits, en 44 camps diferents. Va ser una locura. Molt heavy. Que guai. Bueno, aquest homenatge en realitat només el fem perquè quan es faci famós digui, ara fem molant molt. No m'ho esperava, de veritat. Jo pensava que era lo de la FEB i llavors he dit, bueno... Felicitats per ser el nou Maldini del periodisme esportiu. Bueno, molt bé, doncs ja després d'aquest petit homenatge estem arribant al final. Només destaco una mica així alguns plans culturals. Aquest capítol el volem fer sobre plans que podeu fer els estudiants de la uni. Per tant, teniu el carnet d'estudiants de la uni? Sí. Sí? Bueno, doncs amb això teniu un munt de descomptes. Si voleu anar... A veure... No ho sabia. Sí, jo tampoc. Pues sí, podeu anar a la Sagrada Família, a la Colònia Güell, a la Casa Vicenç, al Museu d'Història. En realitat, com tots els museus així una mica públics, teniu quasi el 50% de descompte i entrada gratuïta fins i tot. Però després, eines, per exemple, com Domestika, l'Spotify, per exemple, no sé si ho sabíeu, però teniu un plan de, crec que és un mes gratis i després 5 euros. I també teniu descompte si us voleu comprar un Mac, un ordinador... Ah, sí? Sí, Apple, a Dell i a diverses marques més. A tots els teatres, que són també com públics de la Generalitat o de l'Ajuntament, per exemple, el TNC, el Teatre Nacional de Catalunya, el Teatre Lliure, teniu un 50% de descompte. Vale? I també teniu 30% al Museu Nacional d'Art de Catalunya, a la Fundació Miró... Sí que feu coses. No, a mi em va arribar, però no sabia jo que tenia tantes coses. Jo el carnet el tenia ja per si m'havia d'identificar o alguna cosa, donar el carnet. De fet, per exemple, també teniu descomptes fins i tot al gimnàs, o sigui, hi ha molts descomptes. I a la Nike, jo sempre he vist 5% de descompte, estudiants. Però no sabia, jo no tenia ni idea, jo no feia cas. Sí. Soc l'Oscarollero, primer premi Dani Montesino, dame tot el que tengas. Molt bé, doncs, bueno, fins aquí el capítol d'avui. Moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Moltíssimes gràcies a la Universitat Pompeu Fabra, de veritat. És un plaer estar aquí en aquest estudi. Gràcies al nostre tècnic, moltíssimes gràcies per aguantar-nos durant una bona estona. I res, doncs us esperem al pròxim capítol, que, bueno, ho puc anunciar ja, però serà en directe, el 4 de maig, al Palau Macaya, vale? Perquè celebrem l'acte institucional dels 15 anys. I res, us esperem a totes. Moltíssimes gràcies per aguantar-nos i moltíssimes gràcies. A tu, que vagi molt bé. Ha sigut un plaer. Gràcies. Moltes gràcies.